què diu, va? Meu univers poètic. Exploreu tot el que inspira la meva... Teniu molts poemes per... Guaita, què diu? Amagats. Pregunta. Els trobaràs tots? Anem a veure si els trobem. Va. Oi! Escolta'm, qui és aquest paisatge? El Pont Vell. I això què és? Que vosaltres hi heu passat per aquí. Ah, sí? Les coses amagades. Mira, per exemple, hi ha coses que es mouen. I l'estrella, sí. I mira l'oreneta aquesta també. Què marquem? Mireu. Què hem dit? Que aixecaríem la mà per parlar, que sí? Aprieto l'oreneta, a veure què passa primer. Va, Preparats, Pel març estrenarem la primavera. La primavera que la sang altera. Estem a la primavera? Estem a la primavera? I què diu? Que la primavera què? La sang altera, és veritat o no? Que esteu més alterats? Doncs oi que aquest és un poema de la primavera. A veure, anem a explorar una mica més. A veure si el puc enxampar, espera't, que salta molt ràpid. Sota l'ull del pont, l'aigua corre i canta. Sota l'ull del pont, l'aigua hi trenca el son. Sota l'ull del pont, clar, per què sota l'ull del pont? Hi ha un pont i el peix salta on? En el pont. Aquest arbust, va, som-hi. Per la fira de Sant Ponç comprarem llaminadures i herbes collides al bosc per curar-nos les malures. Ai, aquest poema de quin mes és? Del maig, i mireu què diu. Per Sant Ponç comprarem llaminadures. Us agraden o no? Sí! I una altra cosa important. I herbes collides al bosc per curar-nos les malures. No, per curar-nos què? Els mals, mira, malures. Som-hi, adelantem una mica? La pluja. Espera't, és que es mouen moltes coses. L'escarbat! Oió! Oi, te'n Martí aquí als horts. Ho veieu? Es mou en Martí. Escolteu, ara anem a l'escarbat. Què deu ser això? Què és la blava? Què era la blava? Una què? Una fàbrica. I qui treballava aquí? El Miquel Martí Pol. Mira, me'n vaig a l'escarbat? Va, Un. Per això va de color blau. A veure. Ara no vol. Visca el mes de juny, la falç al puny. Diu la dita que a l'estiu tota cuca viu. És veritat? Sí! A l'estiu tota cuca viu? Sí! Vosaltres què veieu al pati? Cuques, formigues, abelles, coques. I a l'hivern les